L'Ajuntament rehabilitarà el Consell de Comerç i Turisme i des del mateix òrgan s'elaborarà un pla estratègic amb el màxim consens de tot el sector. D'altra banda, aquest mateix divendres hi ha prevista una reunió del grup de treball de la Rambla. Un cúmul de desencontres entre el govern i oposició ha propiciat un dur debat sobre el comerç de la ciutat que ha desembocat en un acord unànim per donar suport al sector comercial de la ciutat. Una proposta refosa del Partit Popular i una altra de modificada i finalment rebutjada de Convergència i Unió han acostat unes postures inicialment molt allunyades. Pla estratègic, o bé reactivar el que va quedar aturat fa 3 anys, senyor Aguado, o bé crear i activar un altre pla estratègic on tothom, totes les forces polítiques, associacions de comerciants, veïns, etc, etc, doncs puguem fer aportacions precisament per treballar conjuntament per millorar el comerç de la nostra ciutat. Fa la sensació que vostès, aquests espais de participació, els incomoden, els molesten i que no són elements positius. Insisteixo, un Consell de Comerç és ben valorat per les entitats que en participen en funció de la capacitat per part d'aquells que governen de donar-li utilitat. Miri, aquí el que cal és un debat obert amb un òrgan de participació que existeix, que és l'òrgan del Consell Consultiu de Comerç. Per tant, aquí estem produint un debat de uno dijo, l'altre va dir, doncs, escoltin, convoquem el Consell Consultiu del Comerç, portem aquest debat. Convocarem allò que faci falta, no ens discutirem aquí, allò que faci falta perquè hi hagi el debat oportú i l'intercanvi d'impressions del sector comercial i dels grups polítics de l'oposició. En aquest cas, el segon punt votaríem a favor, dit això, i el primer els hi demano, ja que diuen amb el consens del sector, bé, aquest consens el tenim en el Consell. L'oposició havia acusat el govern d'eliminar unilateralment el Consell de Comerç, un important òrgan de participació ciutadana. Aguado ha confirmat que l'òrgan consultiu només havia quedat inoperatiu i a petició del sector que veia en les taules de treball una fórmula més eficaç. Després del debat de la primera moció dels populars, Convergència i Unió volia ratificar l'impuls al grup de treball de la Rambla, proposta rebutjada per innecessària perquè aquest mateix divendres es reuneix aquesta comissió. Pel que fa a la Rambla, l'Ajuntament millorarà la senyalització que prohibeix la circulació de vehicles privats. L'equip de govern ha acceptat una proposta del Partit Popular, ateses les dades de denúncies. I que d'aquestes 29.315 denúncies, 23.676 es corresponen amb propietaris conductors no residents a Terrassa. Aquestes dades indubtablement posen en evidència i il·lustren que la senyalització no és, en aquests moments la necessita millora, no és suficient. Som conscients i ho vam detectar així i així estem treballant i ho portarem en breu a la Comissió Política que s'ha de millorar la senyalització. Ho vam fer una vegada, la tornarem ara a millorar i la millorarem totes les vegades que convingui. Els populars també s'han felicitat per l'anunci de l'equip de govern de canviar el sentit de circulació del Portal Nou i fer-lo ascendent en direcció a la plaça Vella per facilitar l'accés als aparcaments de la zona. D'altra banda, i abans de l'estiu, es milloraran les vies d'accés entre l'Avinguda del Vallès i el Parc de la Llar, a proposta de Convergència i Unió. Es tracta d'un projecte d'uns 35.000 euros que ara es troba en exposició pública i que finalment s'executarà després de dues resolucions en el ple, la darrera d'ara fa un any. El Partit Popular no ha convençut a cap grup del ple en la seva iniciativa de regular les propostes de resolució que consideren supramunicipals o que, segons ells, tracten aspectes polítics i socials dels quals l'Ajuntament no té competència per intervenir-hi. Tots els partits han defensat el dret a posicionar-se davant decisions d'administracions superiors que totes afecten els ciutadans de Terrassa. Per la majoria de grups, l'Ajuntament, com a instància més pròxima al ciutadà, ha de donar resposta a les seves inquietuds en problemes com la situació econòmica, la reforma laboral o els desnonaments. Las direcciones de sus partidos envían este tipo de propuestas a los representantes que tienen en los distintos ayuntamientos y ellos las presentan. Así que cuando en Terrassa se está debatiendo sobre la independencia de Cataluña, a la par se está debatiendo la misma propuesta en otros ayuntamientos de Cataluña, vamos, pura estrategia política y seguidismo partidista. La estrategia que ens estan portant no és nova, és justament eludir la responsabilitat i les conseqüències que tenen aquestes polítiques a la nostra ciutat. Aquest és el problema. I és veritat que no podem decidir en moltes coses, però tampoc podem opinar, tampoc podem parlar, tampoc podem criticar, tampoc podem exigir. Aquest és el concepte de democràcia o de qualitat democràtica que vostès estan plantejant amb això. Els ciutadans de Terrassa, com a persones,
els afecta de la mateixa manera en la seva vida quotidiana que el ple es tracti de la gratuïtat dels autobusos com que l'escola torni a ser en blanc i negre reculant en la història perquè es treuen aquelles maneres de fer que fins al curs passat anaven bé. Els afecta que al sortir de casa els carrers estiguin nets o bruts, però també que se'ls pugui retallar la pensió o que puguin decidir sobre el seu futur com a nació. Diu que hem fet 43 propostes de resolució en aquest mandat. Jo li diré que en un any el govern del PP en el Congreso dels Diputats ha aprovat 28 decrets llei, que és una manera d'arrebatar el debat social. Per tant, jo la primera pregunta que li faria, si aquí no toca i allí no es fa, on es faran el debat social de tots aquests problemes que afecten els ciutadans? El Partit Popular tampoc se n'ha sortit de la seva estratègia de portar a cada ple la millora de la seguretat instal·lant càmeres de vídeo en diferents parcs i indrets de la ciutat. Si en el passat ple va ser la plaça Catalunya, en aquest cas ha estat el Parc del Nord. L'equip de govern ha dit que no comparteixen amb el PP la mateixa política en matèria d'incivisme i que les dades esgrimides no justifiquen una actuació d'aquestes dimensions. El ple ha aprovat l'adhesió de Terrassa a la declaració de Lleida promoguda per la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat de la Diputació de Barcelona. Ho ha fet amb el consens de totes les forces. La incorporació de la ciutat a la declaració de Lleida dona compliment als acords subscrits en la darrera Assemblea General de la xarxa, de la que Terrassa és membre. El document pretén reformar el compromís de les administracions locals per l'educació ambiental. També implica donar la màxima difusió al document, sobretot entre la comunitat educativa, per promoure els seus valors. Aquesta declaració, el que pretén és reconèixer el paper protagonista i essencial que ha tingut l'educació ambiental en la millora i en la transformació de la societat i reconèixer també el paper que han tingut totes les entitats del tercer sector i tota la ciutadania i totes les entitats socials en aquest paper i en aquesta tasca de millorar la qualitat ambiental dels municipis. Solo falta que ustedes, hoy por hoy, cumplan con esta declaración y sean capaces de transmitir los aspectos fundamentales de la misma. También que sean capaces de mostrar que se pueden llevar a cabo a nivel municipal sin cerrar las puertas de la ciudad a las infraestructuras necesarias. En aquest sentit, destaca la potenciació de les polítiques d'educació per la sostenibilitat en el món local. També s'inclou la màxima coordinació entre les administracions i el reconeixement del paper de tots els actors que intervenen en el procés. D'altra banda, el ple també ha aprovat amb el consens de tots els grups l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa com a membre de l'Associació Xarxa de Custòdia del Territori. Convergència i Unió havia sol·licitat aquest tràmit al ple de juliol de l'any passat. D'aquesta manera es pretén impulsar l'ús de la custòdia del territori com a part de l'estratègia de conservació dels recursos i dels valors naturals, culturals i paisatgístics. I que té per objectiu promoure la custòdia del territori com una de les fórmules més beneficioses que s'han demostrat més eficaces i més eficients per ajudar a conservar i a millorar el nostre territori, el nostre entorn natural. Consideramos que debemos sacar el máximo partido en todos los campos en los cuales nos postulemos para la ciudad de Terrassa. Por todo ello, y valorando lo positivo de la asociación, la oportunidad del renacer del Orbital B40 integrado en el medio, tal y como nosotros entendemos que debe ser esta infraestructura, repito, sí, integrada en el medio, y solicitando saque el máximo partido, contemplando todo lo expuesto por nuestro grupo a la pertenencia a la misma, votaremos a favor. Pensem que avui en dia, més que mai, el treball en xarxa, el treball entre totes les persones que formen part d'un tema o d'una qüestió, fa que, primer, s'optimitzin molt més els recursos, segona, tinguis el suport tècnic que necessites en segons quins moments. La xarxa és una organització sense ànim de lucre constituïda per 165 membres entre entitats, institucions i persones d'arreu de Catalunya que treballen per la implicació directa i activa de les persones propietàries i usuàries dels terrenys i finques, així com dels agents socials. Terrassa compta amb 3 nous plans específics municipals per a situacions de risc potencial o emergència que es puguin donar en la celebració d'actes multitudinaris. Es tracta del Festival de Circ de Terrassa, que ja ha celebrat 4 edicions a la nostra ciutat, habitualment a principis del mes de setembre. El Carnestoltes, que aquest passat mes de gener va arribar a la 36a edició, i la Fira Modernista, que just fa 2 setmanes, durant el cap de setmana de l'11 i el 12 de maig, ha fet l'11a edició.
Els documents formen part del Pla de Protecció Civil de la ciutat. El ple n'ha fet aquest dijous l'aprovació definitiva. Terrassa disposa d'un Pla de Protecció Civil Municipal, tal com estableix la llei en aquells municipis de més de 20.000 habitants. En aquest marc, els plans específics pretenen donar resposta a situacions específiques que necessiten d'un tractament individualitzat. Els plans específics són documents operatius que es unifiquen al territori en funció del risc, preveuen l'estructura organitzativa i els procediments per a la intervenció en possibles casos d'emergència, així com l'organització dels grups locals d'auxili immediat. També cataloguen els mitjans i recursos específics i concreten els procediments d'informació a la població. La seva validesa és de 4 anys, tot i que s'actualitzen anualment. La regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Almagro, ha pres la paraula per primera vegada en el ple municipal aquest dijous per criticar la reforma de la llei d'avortament que el govern central ha anunciat. Ho ha fet amb una proposta del grup socialista per reconèixer el dret a una maternitat decidida lliurement, que rebutja qualsevol ingerència i que també subratlla la confessionalitat proclamada a la Constitució. En els últims 28 anys, 36 països han liberalitzat les seves lleis d'avortament, però cap d'ells no ha retrocedit. Ho volem fer aquí. Això suposaria clarament un retorn al passat, a tornar a viure situacions que ja pensaven salvades, que no pas oblidades. Les estadístiques de l'Organització Mundial de la Salut demostren que lleis més restrictives no redueixen el nombre d'avortaments. En canvi, sí que augmenta la mortalitat femenina. És un dret que no obliga a cap dona a fer allò que no vulgui, sinó que el que garanteix és que totes les dones lliurement decideixin si volen o no volen exercir aquest dret a la interrupció de l'embaràs. El que no es pot permetre és que aquelles que lliurement ho decideixin siguin criminalitzades moralment i condemnades a la clandestinitat. Votarem en contra de la proposta presentada pel PSC relativa a l'avortament, entre altres motius perquè defensem la vida, el dret a la vida, perquè estem en contra de que la vida del no nascut quedi absolutament desprotegida a les primeres 14 setmanes de gestació, és a dir, estem en contra de l'avortament lliure dins de les primeres 14 setmanes, perquè estem en contra de que les menors de 18 anys i majors de 16 anys puguin avortar sense el consentiment i en ocasions sense el coneixement dels seus pares o tutors. I en coherència amb el que aquest grup municipal ha fet sempre respecte a temes d'aquesta sensibilitat, els regidors i regidores de Convergència i Unió no entrarem en el debat de la proposta i tornarem a exercir el dret a la llibertat de vot individual. En la qüestió de l'avortament tenim diferents sensibilitats sorgides de les creences i consciència personal de cadascú, i això ens porta a tenir posicionaments diferents respecte al contingut de la proposta. La proposta s'ha aprovat amb els vots a favor de l'equip de govern. El Partit Popular hi ha votat en contra. D'altra banda, PSC i Iniciativa han consensuat en una de sola les dues propostes de resolució que cadascuna de les formacions havia presentat en defensa de l'atenció a la dependència i per reclamar la continuïtat del finançament de la llei. Les dues formacions han alertat de les conseqüències de les retallades en el sector, tant en malalts i familiars com en els treballadors socials. Des de l'oposició s'ha criticat el mal funcionament de la llei des dels seus inicis, així com el seu sistema de finançament. Tant des de Convergència i Unió com des del Partit Popular han reivindicat la tasca de les seves formacions per garantir la prestació. Finalment, la moció ha prosperat amb els vots de l'equip de govern. El Partit Popular s'ha quedat sol en una moció aprovada per la resta de grups en defensa del català. Convergència i Unió ha presentat una proposta en contra del secessionisme lingüístic arran d'una llei del govern d'Aragó que defineix com a la pau el català que es parla a la franja. La moció també critica d'altres atacs a la llengua des dels governs central, les Illes i el País Valencià. Diu Gabriel Bibiloni, el secessionisme lingüístic és un dels principals problemes que entrebanquen l'ús mínimament normal del català al País Valencià, a les Illes. És i ha estat sempre una estratègia productiva contra l'ús de la llengua. Ja se sap que la millor manera d'acabar d'enfonsar un idioma de demografia modesta com el nostre, en conflicte amb una poderosa llengua d'un estat jacobí, és trossejar-la en uns quants trossos. La diferència entre un depredador i una presa és el que el primero se puede permitir un fallo. La presa no. I és el que estan vostè fent amb la qüestió de la llengua. Exactament igual, depredant
uniformant, recentralitzant i neguen les diferències. Aquest és el tema, amb un discurs dur i agressiu, com el que estava fent vostè ara en aquests moments. Com podem enfortir una llengua si la seva denominació són unes sigles sense cap mena de contundència etimològica? Els terrassencs i terrassenques que llegeixen Jesús Moncada, Camí de Sirga o El cafè de la Granota, poden pensar que Jesús Moncada escrivia amb la pau? Entenen que això forma part d'una cultura i d'un idioma, perquè la unitat de la llengua es preserva a través de les seves variants. I aquestes variants són les que enforteixen la unitat. Cuando son ustedes los que quieren imponer sus normas y criterios, cuando no aceptan lo que los demás regulan en sus territorios, cuando su idea de cohesión social se basa en instaurar el pensamiento único, el suyo, en que todo el mundo pase por su aro. Ciertamente están ustedes especializándose en el arte del más puro cinismo. La moció reclama l'actuació institucional en defensa de la unitat lingüística i dona suport a les entitats que treballen pel català. La proposta es posiciona per les tesis acadèmiques que defensen la unitat del català i lamenta l'ús polític interessat i responsable que el Partit Popular fa de la qüestió lingüística. També denuncia una lluita coordinada del PP en diversos territoris de parla catalana per tal de laminar i minoritzar l'ús de la llengua. Òmnium Terrassa ha participat al ple d'aquest dijous en defensa de la llengua catalana i de la seva unitat davant de la recent denominació de la PAO per part del govern d'Aragó com a acrònim de llengua aragonesa pròpia de l'àrea oriental i l'aprovació de l'avantprojecte de la Llei Orgànica per a la Millora de la Qualitat Educativa, coneguda com a Llei Verd. L'entitat ha denunciat que totes dues iniciatives segueixen únicament criteris polítics i partidistes i ha criticat el que considera una voluntat de recentralització i adoctrinament per part del govern espanyol. Des de la Junta d'Òmnium Cultural de Terrassa hem decidit intervenir al ple municipal per fer sentir la nostra veu en defensa de la llengua i mostrar el nostre rebuig a qualsevol intent i acció de representants de la ciutadania a voler destruir un dels pilars de la nostra raó de ser, la llengua, la cultura i el país. Darrerament, hi ha dos fets que sobrepassen qualsevol lògica científica. Òmnium Terrassa ha demanat als grups municipals que treballin per promoure convenis de col·laboració per a l'agermanament lingüístic i cultural amb els municipis de parla catalana i, en especial, amb els de la Franja de Ponent. A més, s'han ofert a col·laborar en aquesta tasca. Evidentment, el govern municipal dona ple suport a la tasca de l'entitat i es compromet a atendre, en el marc de les competències d'aquesta corporació, la petició de promoure la col·laboració per l'agermanament lingüístic i cultural entre municipis de parla catalana. Agraïm i acceptem el vostre oferiment de col·laboració per aquesta tasca i treballarem per fer extensiu aquest compromís a la resta d'entitats socials, culturals i educatives de la ciutat de Terrassa. Aguado ha agraït la feina feta per l'entitat a favor d'una societat plural amb la defensa de la cultura com a element per a la llibertat dels pobles i del progrés social.